a un restaurant i el cambrer li diu què vol, senyor? I li diu una truita espanyola o francesa, a veure si quan no penso callar-li. Hi ha 4 homes, un espanyol, un marroquí, un xinès i un pakistaní. Diu el xinès, nosaltres tenim la muralla més alta del món. I diu l'àrab, nosaltres tenim els ports molt bonics. I diu el Pakistan, les nostres banderes són molt boniques. I diu l'espanyol, jo tinc un gos que fa caca en l'aeroport, es renta el cul amb la bandera i s'està la muralla xina. Què li diu una ovella a una altra? Ve tu, que estàs massa a prop. Són 2 tomàquets a una nevera. Un tomàquet li diu a l'altre, ostres, quin fred fa aquí. I l'altre li diu, ostres, un tomàquet que parla. Hi havia 2 nens que van venir tard a la classe i li van preguntar al professor per què sempre venim tard.